Bé, moltes gràcies, bon dia. És l'anfitrió dels altres anys. Sí, aquestes coses que tenim UGT i Comissions Obreres, que segurament si moltes més entitats i partits del país el tinguéssim aniríem millor. Tenim altres coses pitjors, per això de la unitat d'acció, de compartir, d'estar, de trobar més doncs, el que ens uneix, el que separa. També us haig de dir que també ens les fotem, eh? Vull dir que tampoc no tot és allò perfecte i idíl·lic, però que tenim molt clar. I per tant, actes doncs, com el d'avui i molts altres que hem fet, doncs, no hi ha cap problema amb estar a casa seva, no? Però com deien, si és que hi ha cases d'algú, no? Igual que quan esteu a casa nostra, doncs també al final les nostres cases són les cases de la classe treballadora. Quan vaig veure allò dels monstres, no? El primer que em ve és que, clar, a mi de petit em venien que els dolents eren els indis, no? I després amb el temps he descobert, no?, que els dolents o els monstres doncs a vegades no són tan dolents i ens els volen vendre, no? I potser els monstres ara per molta gent doncs és la immigració que ens treu als nostres llocs de treball, no? O altres llocs d'Europa, doncs aquella Europa que retalla, no? I segurament el problema no són els monstres que diuen que han creat, sinó els que han creat els monstres, no? I per tant aquest discurs dominant. Però per no ser estrictament ideològic, ahir vaig trobar una cosa per les xarxes socials, vaig fer una captura de pantalla, faré una traducció literal del castellà al català. Bueno, també puc demostrar que sé parlar en castellà, que tampoc no és un problema en aquest país parlar català o castellà, no? I al final també és la demostració que els que ens volen enfrontar per la llengua, ho dic perquè ahir algú va dir que un 50% de pel·lícules en català, no, només un 25%, no? Són aquelles coses, no?, que d'allò, no? I que per tant que la societat catalana... I us haig de dir que el que llegiré té més de 140 caràcters. Vull dir que també és una qüestió doncs, que en aquests moments, jo crec que amb aquesta escola que fem avui, jo crec que el que hem de reivindicar són dues paraules doncs, que cada dia estan més orfes, no? Que són reflexió i proposta. No? Estem molt en la consigna, el discurs, en buscar la frase, el titular i sobretot la crítica, no? I que són moments de construir. No? Bueno, i per tant no tradueixo literalment, tot i que ara fa un moment ho estava provant. Ho llegeixo directament en castellà. Diu, la paradoja de nuestro tiempo es que tenemos edificios más altos y temperamentos más reducidos, carreteras más anchas y puntos de vista más estrechos. Gastamos más, pero tenemos menos. Compramos más, pero disfrutamos menos. Tenemos casas más grandes y familias más pequeñas. Mayores comodidades y menos tiempo. Tenemos más grados académicos, pero menos sentido común. Mayor conocimiento, pero menor capacidad del juicio. Más expertos, pero más problemas. Mejor medicina, pero menos bienestar. No? Vaig així, vaig justi. És una reflexió, no?, que a vegades hem de buscar la contradicció de les coses. No? I jo crec que la gent i les organitzacions que estem avui aquí, doncs jo crec que en aquests moments, i sobretot des del punt de vista doncs, del marc en què vivim, que és el nostre marc principalment europeu, el que hem de fer és doncs, passar veritablement a l'ofensiva i a la proposta. Portem uns anys, jo crec que hem de fer autocrítica, a l'esquerra en general, a la defensiva absolutament, i quan estàs a la defensiva doncs, vas perdent terreny en molts casos. No? Perquè a més quan et trobes davant doncs unes polítiques dures i requete dures doncs, que han anat laminant aquelles coses que s'havien anat construint, no? Potser ara seria el moment que algú, per exemple, analitzés el que va fer el tripartit i el que s'ha retallat, dic allò per provocar una mica, no? I altres polítiques que s'han anat fent d'anar sumant que s'ha d'allò. Però jo crec que en aquests moments, tot i que els principals problemes que tenim socials, territorials, democràtics, institucionals, perquè la crisi és total i no només és un tema Catalunya-Espanya, és molt més global, bona part els problemes venen de la mateixa arrel, que és de la desigualtat i de la distribució de la riquesa entre rics i pobres. I per tant ara doncs, hauríem de tornar a agafar els nostres llibres ideològics de capçaleres i fer el que ens diuen. No? Jo crec que l'error és aquest.
És veritat que les desigualtats que tenim venen de la mateixa arrel, que és la distribució de la riquesa, però que les respostes han de ser diferents, perquè els problemes ja no són els mateixos ara que el 2007. El 2007, una persona, si tenia feina, per molt mal pagada que estigués, per molt precaritzada que es fes, per molt putejada que estés, per totes les coses negatives que volguéssiu, de manera molt i molt, molt justa arribava a final de mes. I per tant, l'element de l'ocupació et permetia sortir de l'anomenat llindar de la pobresa. Ara no. Per tant, quan obrim el debat renda bàsica, ara obrir el debat de renda bàsica, quan la setmana que ve provem una renda garantida, però, bueno, però en part jo crec que com a societat europea cal obrir aquests debats d'altres respostes als problemes que tenim ara, perquè ja no podem donar les mateixes respostes a coses que els anys 90 i 2000 van funcionar per anar creant uns nous estats del benestar més potents. També des del punt de vista democràtic, el 2007 ningú es pensava que les platges de la Mediterrània tinguessin més el color taronja dels salvavides que el blau de la Mediterrània que ens cantava el Serrat, no? I per tant, i que Europa, no, seria la primera que està fent una política antieuropea. El 2007 moltes d'aquestes coses no passaven. No havíem sentit a parlar de retallades. Europa era un referent de benestar, de prosperitat, que en el fons, d'una manera o altra, aquí vam ser receptors durant molts anys, no?, de recursos dels països més rics per poder desenvolupar aquí algunes polítiques. Europa ha canviat, no? Ara no recordo l'any exacte, però quan al president Lula se li dona el Premi Internacional Catalunya, una de les frases més potents que va dir era que l'estat del benestar europeu tenia que ser patrimoni de la humanitat, no? I que, per tant, tot el món tindria que caminar cap allà, no? Segurament doncs nosaltres hem anat destruint aquest patrimoni de la humanitat, com els talibans han destruït edificis i muntanyes culturals. No vull comparar la troika amb els talibans destruint coses, però ja ho he comparat, com a element, no estrictament literal, però com a element de destrucció, no? I davant d'això què fem? Resignació cristiana? Doncs no. Jo crec que cal construir, com ha construït sempre l'esquerra. No conec cap organització de dretes que hagi construït drets. Potser alguna. Sempre els drets i les societats modernes i els avenços democràtics, socials i nacionals sempre han sortit d'un manifest, d'una manifestació, d'una concentració, i que al final, al cap del temps, hi ha un congrés de diputats, un parlament que ho vota. I per tant, això és el que cal construir. Trencar amb la resignació que tenim, la impotència que tenim bona part de les organitzacions i de la gent que estem en la militància política, especialment de l'esquerra, per construir el nostre nou model alternatiu. I el nostre nou model alternatiu, ho diré així, no passa per terceres vies. No passa per retallar una mica les pensions per mantenir les pensions. No passa per retallar una mica amb no sé què o privatitzar una mica no sé què per mantenir. No, passa per construir un nou model amb unes noves regles, no només de control de dèficit, sinó que tan important és les economies per fer les polítiques, com els indicadors de desigualtat, com els indicadors de creixement econòmic, en el sentit productiu del terme, no especulatiu, com en tots els elements de cohesió social. I per tant, cal plantejar un nou model amb unes noves regles del joc. Cal plantejar que aquesta societat ha de tindre un terra social i que per tant qualsevol persona que viu aquí ha de tindre uns mínims bàsics, no només econòmics, que també, sinó socials, de benestar, d'educació, de sanitat. Cal plantejar una nova fiscalitat, no només amb les persones, que a l'esquerra ens hem centrat molt en la fiscalitat de les persones i que sigui, per tant, progressiva, que evidentment no hi hem de deixar de fer, sinó també una fiscalitat progressiva amb les empreses. Aquell que més especula, més ha de pagar. Aquella empresa que genera una activitat econòmica més productiva, més generadora de llocs de treball, no ha de pagar tant com el d'especula.
una economia, per tant, que des de les empreses casualment paguen més les petites que les grans, perquè les grans se'n van al paradís aquest fiscal legal que està a Irlanda i paga menys part de les enginyeries. No? I per tant, aquest debat jo crec que també s'ha d'entomar de la fiscalitat des d'un punt de vista absolutament social. Cal renegociar el deute. Una empresa, quan entra en problemes, el que fa és presentar un concurs per poder sortir d'aquesta situació renegociant el deute. I després pot tornar a començar. Doncs s'ha de renegociar el deute dels estats. Perquè sabeu a qui estem pagant el deute? No els estem pagant a altres estats. Els estem pagant a rentistes privats que treuen benefici. Per tant, en el món especulatiu és on estem pagant el nostre deute. I per tant, s'ha de renegociar el deute. I també cal plantejar que cal un sector públic potent i un sector industrial potent. Els estats que han resistit millor la crisi són aquells que tenen un sector públic més potent. Després ja discutirem si aquest sector, com es fa el que és públic, el que és públic social, com concertació social, el que és públic privat, quines regles del fem del joc, en contractació pública, no sé quantes coses, per reforçar el sector públic i finalment un sector industrial i tot aquell que sigui generador de qualitat, que és el que ens dona repartiment de riquesa. I això és el que jo crec que en proposta i en positiu hem de fer l'esquerra. Hem resistit, déu-m'hi-do el que hem aguantat, perquè se'ns volia encarregar a tots els que estem aquí uns quants més. Per tant, també podem dir positivament que hem resistit davant dels atacs, però s'ha acabat l'hora de dir que no es pot fer res i comença l'hora de dir que es pot fer tot. Moltes gràcies.